Des de fa temps nosaltres estàvem buscant la possibilitat de trobar un logo que ens identifiqués com a destí turístic, no? El que passa que a vegades és complicat i quan menys tu penses hi ha l'iniciativa d'una persona que fa que el que posen sobre la taula realment ens agradi, i això ja és el cas aquest. Avui fem la presentació en públic d'aquest logo turístic que va lligat amb tota la promoció que estem fent de tot aquest sector, bàsicament perquè tothom sabem que hi ha la ruta de les Tres Colades. Aquí estem a sobre una colada que té 700.000 anys, però en tenim al costat dues més, una que té 150.000 anys i una altra que té 120. I ara, als últims temps, nosaltres estàvem adequant tots aquests accessos i anar millorant tota la zona, però amb la casuística que ja sabíem que hi havia un blister, i ara en aquest moment, amb les llampiades que es van fer, hi va haver una persona del municipi que, que en va trobar una altra, i després d'aquell ara s'han trobat alguns més, i el que farem nosaltres avui també és explicar tot allò que volem fer aquí per condicionar tot el sector. No solament per poder veure tot el que tenim, sinó que a més intentar millorar tots els accessos, no solament per les persones que tenen totes les possibilitats, sinó totes aquelles persones que tenen alguna disminució, que també pugui estar al seu abast, no? L'accés de tot aquest sector, no? Evidentment tothom té els valors que té i el territori té un que en aquest moment la veritat és que té molts de seguidors, que tot el tema relacionat amb el vulcanisme es havia donat molta importància a diferents sectors del Parc Natural de la Zona Volcànica, però possiblement aquest de les Tres Colades Basàltiques o ara mateix aquests blisters que s'han trobat, que això és una troballa única a tota l'Europa continental, amb la qual cosa penso que és un valor molt important que tindrem no solament a Sant Joan, sinó a tota la Garrotxa. Per tant, no només es tracta d'anar a veure volcans, que també, sinó que dintre del volcanisme hi ha altres elements que són prou interessants, que són patrimoni geològic i que realment, si els tenim aquí, hem de treballar per donar o posar-ho a l'abast de tot aquell que ens ve a visitar. Ja dic, no és solament un valor que tinguem a Sant Joan, sinó crec que el tenim tota la Garrotxa i el Parc Natural, com no pot ser d'una altra manera.